Un dels contaminants més freqüents i persistents als rius és el fòsfor. En baixes concentracions és un nutrient molt valuós, però en excés produeix l'eutrofització de les aigües i malmet greument l'ecosistema. És molt difícil eliminar-lo del tot, també amb les depuradores més modernes. El Fluvial Peat Removal, un projecte de recerca científica del grup d'Ecologia Integrativa d'Aigües Continentals del CEAP-CSIC, treballa en noves eines i estratègies per mitigar la contaminació per fòsfor als rius mediterranis que puguin implantar les entitats gestores de l'aigua, tant públiques com privades. L'objectiu fonamental de la recerca és entendre com podem maximitzar els processos d'autodepuració natural d'aquests rius a través dels biofilms. Els biofilms són la capa de microorganismes que cobreix tot el que queda submergit dins l'aigua, ja siguin pedres, roques, fulles, deixalles. Formen part de la cadena tròfica i ajuden a depurar l'aigua perquè acumulen i immobilitzen els contaminants que deixen de circular lliurement. L'equip d'investigadors té la hipòtesi de que la connexió entre contaminants i biofilms podria ser una molt bona solució per fer front a l'excés de fòsfor als ecosistemes fluvials. Per això, busquen entendre com ho fan els biofilms per eliminar el fòsfor de la columna d'aigua i quin paper hi juga el tipus de terreny per on circulen aquests rius. Els biofilms del laboratori són similars als que creixen al riu, però al mantenir les condicions controlades poden estudiar millor la seva estructura i funció, així com la retenció de fòsfor en diferents condicions experimentals i la contribució del sediment. Alhora, treballen per identificar les espècies de microorganismes que conformen els biofilms i en quin ambient es desenvolupen. Conèixer les espècies que hi ha i en quines condicions viuen pot ser molt útil per saber quin és l'estat de contaminació per fòsfor que hi ha en aquests ecosistemes en qualsevol moment. Gràcies a això, el Fluvial Peat Removal pretén establir un protocol que utilitzi els biofilms com a biomarcadors i així poder conèixer els nutrients i contaminants que du l'aigua del riu, simplement analitzant els biofilms de la zona per mitjà d'eines genètiques. D'aquesta manera, fins i tot podrien servir de sistemes d'alarma que ens avisarien de la presència de contaminants que posen en perill la vida aquàtica. El grup d'investigadors creu que la millor manera de mitigar la contaminació per fòsfor és que rius i depuradores treballin plegats. I és que la màxima eficiència de les depuradores i la màxima capacitat d'autodepuració natural dels rius podrien capgirar totalment la situació. Per millorar la col·laboració entre depuradores i rius, el Peat Removal treballa en un laboratori a l'aire lliure, l'Urban River Lab, que utilitza les aigües residuals ja depurades de Montornès del Vallès. Aquí poden fer múltiples experiments controlats, imitant els abocaments d'aigües depurades. Alhora els permet estudiar què succeeix i com poden potenciar la tasca depurativa dels biofilms per mitigar-ne els efectes. Els rius mediterranis porten molt poca aigua i de forma irregular. També estan afectats per l'activitat humana i la seva capacitat natural d'autodepurar-se és molt reduïda. Per aquest motiu, no poden diluir els abocaments d'aigües depurades i assimilar l'excés de fòsfor. Però si recuperem i restaurem les lleres dels rius i els boscos de ribera amb tècniques de bioenginyeria, s'afavoriran els processos de captació i transformació dels nutrients beneficiosos. La recerca del Fluvial Peat Removal també vol donar solucions en aquest punt, ja que només si restaurem l'hàbitat recuperarem també els processos naturals d'autodepuració i tornarem a tenir ecosistemes fluvials vius i completament saludables, sense els problemes actuals de contaminació.